Benvinguts des de l'editorial Clanet. Ja vam parlar de la catequesi com a allò de fer ressonar la nostra fe, aquesta fe en la comunió, Jesús és el Senyor, que ja en vam parlar, i nosaltres hem de ser testimonis d'aquest Senyor. Fixeu-vos, aquesta és la segona part, que seria sobretot per la catequesi de confirmació. Des de l'editorial Claret hem fet una sèrie de materials. El UCAT, teniu aquí el UCAT, llibre de confirmació, de catequesi. Fixeu-vos, és el gran catecisme de l'Església Catòlica que està, d'alguna manera, enfocat exclusivament als nois i noies ja més grandets de confirmació. Aleshores, a través d'uns dibuixos, a través d'uns esquemes, es fa molt més accessible el gran catecisme de l'Església Catòlica. De fet, el pare o la mare de tots aquests catecismes és aquest que es va fer pels joves, UCAT, que era pels joves en general. Ara, després de Claret, doncs hem fet un específicament de la confirmació. I encara, com que són joves i fins i tot doncs, tenen manera d'entrar a internet i tot això, hem fet unes fitxes, UCAT en fitxes, i a dintre també poden accedir a través d'unes aplicacions a uns vídeos des d'internet per poder tenir una catequesi doncs, molt més agradable, diguem, no? I si la catequesi és fer ressonar la fe, doncs fixeu-vos, aquest llibre d'en Jesús Balaz també ens pot servir. La música de la fe és sentir aquesta música, la mateixa música de les primeres comunitats cristianes, de les quals nosaltres hem de ser testimonis també en el nostre món, en ple segle XXI. Ells no ho van tenir fàcil, nosaltres tampoc no ho tenim fàcil, però aquestes eines doncs, ens poden ajudar a tot això. Des de Claret, evidentment, fa anys vam editar la Bíblia catalana interconfessional juntament amb l'Associació Bíblica de Catalunya i després també els protestants de Catalunya. És un text, evidentment, molt important perquè si hem de ser testimonis de la nostra fe, que hem dit abans, Jesús és el Senyor i testimonis de la fe, doncs això ho trobem en el llibre dels Fets dels Apòstols, per exemple, no? I aquests grans testimonis que hem parlat també de Noé, Rut i els grans personatges, doncs es troben, evidentment, en la Bíblia. Aquest és un bon regal que moltes vegades en la confirmació es fa, com també el Nou Testament, aquest és de Claret, el va traduir el Jaume Sidera, amb un llenguatge molt directe, petites notes i al final també té unes fotografies de Terra Santa que acompanyen molt bé el text. No? Té un vocabulari ric molt important i aquest és un Nou Testament, per exemple, que al moment de la confirmació doncs, és un bon regal que es pot fer. Tant el Nou Testament com la mateixa Bíblia, que és una Bíblia doncs, per tota la vida, d'alguna manera, no? I als joves doncs, els hi pot anar molt bé. Hem de fer ressonar la nostra fe també a la confirmació, també en els nostres joves, en les famílies, perquè d'aquesta manera aquesta fe que va venir de les nostres primeres comunitats la tinguem també avui dia en les nostres comunitats.